Ja està. Doncs comença la final de la Lliga Catalana. Ha començat servint el Lleida. De quarts i semis ho havia fet. Almenys avui no ha començat sense fer el primer gol. El gol. El primer gol del partit arriba ràpid. El primer gol del partit arriba ràpid. El primer minut de partit amb un llançament des de mitja pista. En el llançament. Anem a mirar-ho. Tornem a mirar. Aquí. Tu creus que no? Jo crec que no, perquè és... Tu creus que està a metro i mig, no? Jo crec. La podem tornar a veure? Sí, a veure... Què et sembla a tu? Ara, anem a mirar frontal. A veure, mirem frontal. Jo crec que sí, eh? Sí? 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 No és gol, eh? No és gol? No, és gol. Vale. No és gol. Doncs... Es rectifica la decisió. S'anul·la el gol per excés d'alçada a l'hora d'aixecar l'estic. Marc, no és gol. Hola, aquí. No sé qui hi ha. Alta de bola. O voldrà aixecar i picar. Quietos, vale. Preparat, Pau Álvarez. Encara Lluís Tomàs. Encara el jugador sentit la rematada. Atura Lluís Tomàs. Atura Lluís Tomàs. És el Lluís Tomàs. Veiem parlant els dos capitans amb els àrbitres. No sé si podem escoltar aquesta conversa. Egurrola i Lluís Tomàs amb els àrbitres. Això. Traieu vosaltres, vosaltres en aquest camp. Vale? Vosaltres traieu, no? Veu bola. Sí, sí. Sí. Vale? 4 des de penal, aquí ho veuen. En 10 llançaments. Busca llançament, atura Egurrola, encara el rebot pel capità de Lleida. Torna a provar la rematada, torna a aturar Egurrola, torna a aturar Egurrola. Llançament. 17 gols la temporada passada. I va el jugador de Sant Sadurní, encara Lluís Tomàs. La marcada de Bargalló i gol. En el segon intent, en la segona rematada, acaba de marcar Pau Bargalló pel Barça. Aviat... Canta aguantar, veurem aquí, ni es mou, no fa cap gest. No? I ha sigut a la segona, perquè la primera tampoc han pogut. I una repetició i en el rebot. Massa creuada. Encara Maxi Oruste intenta penjar-la i final. Final del partit, amb victòria del Barça.